Precisament després de viure casos com el de l'exdiputat d'UEM Bartomeu Vicenç i el de Josep Joan Cardona del Partit Popular, avui el Bloc per Mallorca ha donat a conèixer una sèrie de propostes per a la reforma del reglament del Parlament. Des del Bloc es proposa que la reforma que actualment està en estudi prevegi que tots els diputats que siguin expulsats del seu grup parlamentari passin a la condició de diputats no adscrits. Aquesta formació pretén evitar així que el grup mixt sigui un calaix de sastre que aculli a tothom. D'aquesta forma s'evitaria que diputats com Josep Joan Cardona, en aquests moments i anteriorment Bartomeu Vicenç, puguin gaudir dels drets que són reconeguts als seus grups parlamentaris com es presentar proposicions al ple i intervenir en debat dins l'hemicicle. Els trànsfugues provoquen una distorsió que els reglaments han d'afrontar i distingir molt clarament el que és una minoria que no ha arribat a grup de el que és una persona que s'ha anat de seu. L'endeutament